Quan tindrem data I pregunta del referèndum? Doncs, de fet, ja la tenim. Ja tenim la data compromesa, la segona quinzena del mes de setembre. Repeteixo, segona quinzena del mes de setembre. Després de 300 anys, diguem que ja és una notícia, crec, molt important per a tots, saber que la segona quinzena del mes de setembre obrirem els col·legis electorals I els ciutadans que vulguin podran anar a votar. I a més a més la pregunta també sabem que serà clara, binària, independència sí, independència no. El que pugui passar ja forma part del patrimoni, en aquest cas pervers, d'aquells que no respectin la voluntat democràtica del poble de Catalunya. Vol dir que què poden fer des de l'administració espanyola? Què poden fer? Doncs ho poden fer tot. I com que poden fer-ho tot, no ens hem de neguitejar. Fins i tot tenim la legitimitat I la nova legalitat que es vol crear. S'aproven els pressupostos I la part que fa referència al referèndum es porta al Tribunal Constitucional. Sí. Clar, tens un topall davant tota l'estona. Sí, però nosaltres hem continuat endavant. D'acord, però sempre tindràs al davant una legalitat espanyola que... Efectivament. Raó per la qual nosaltres serem lleials, de fet, respondrem, obeirem al Parlament de Catalunya. És que no se m'acut pensar una altra cosa. Nosaltres hem demostrat que som capaços de gestionar, I no ha estat fàcil, una tàctica que ha anat configurant una estratègia, fins I tot, en aquests darrers anys, intentant arrossegar el nacionalisme català, que ha estat pare fundacional de l'estatus quo del 78, I ho diem nosaltres, que mai no hem legitimat la Constitució espanyola. Nosaltres, diguem, hem arrossegat Convergència I Unió, que repeteixo, som pares fundacionals de la restauració borbònica de l'any 1977, fins a un escenari de trencament democràtic. I ara, certament, hi ha una nova força política, que Podemos, que sí que entén, comprèn, que els catalans tenim dret a exercir el dret a decidir, de manera que benvinguda aquesta formació política. També és cert que de la mateixa manera els diem que no estem disposats a esperar 12 o 16 anys, que tal vegada potser és el temps que falta perquè Podemos tingui majoria absoluta a les dues cambres, perquè, com se sap, si no tens les 3/5 parts del Congrés I del Senat, difícilment pots dur a terme un canvi en la Constitució. Ja no dic un procés constitucional, no? Constituent, perdó. Els països catalans seran o no seran políticament en funció de les dinàmiques històriques del País Valencià, del Principat I de les Illes. Nosaltres sí que tenim molt clar que els països catalans, una vegada esdevingudes les distintes repúbliques, tant la de Catalunya com la del País Valencià com la de les Illes, aleshores pot ser que s'esdevingui un procés de confederació de les distintes repúbliques. Però bé, és evident que històricament l'evolució ha estat distinta, és distinta, per això les condicions no són les mateixes.